Avui, 27 d'octubre, que és un dia importantíssim per al nostre país, és el dia de la declaració d'independència ara fa 8 anys. Ens reunim aquí un centenar de persones amb uns sopars que encetem avui com a diàlegs amb el president. Primer, per recordar aquell dia, per recordar la importància i la transcendència de la declaració d'independència, que és una declaració d'independència que va quedar en suspens, però que mai no ha estat anul·lada, que per tant segueix vigent a ulls nostres i per complimentar, en definitiva, la finalitat que tenia el Consell de la República, que quan va ser instituït per una resolució de la Presidència de la Generalitat, va quedar molt clar que era, per una banda, protegir l'exili i garantir l'existència del govern a l'exili del que podríem dir la República declarada, però al mateix temps i per damunt de tot, materialitzar el sentiment d'independència del país, expressada no tan sols amb el vot al referèndum per part de tot el poble català el dia 1 d'octubre, sinó per la proclamació del Parlament i que, en definitiva, segueix enterament vigent. Per mi és una satisfacció que avui, precisament avui, haguem convocat aquest sopar per establir aquesta relació amb la ciutadania d'una manera fluida, directa i amb diàlegs que prometen ser interessants amb el debat que es pugui produir. Avui, precisament, en la primera sessió que hem fet, hem hagut de tancar l'aforament perquè estava absolutament complet, hi ha 100 persones inscrites i per mi això és una satisfacció. Vol dir que hi ha vitalitat, vol dir que el Consell de la República està recuperant el seu capital, però que al mateix temps a la ciutadania en general, el poble català, segueix interessat i molt en allò que és el seu futur i que en definitiva no és altra cosa que la declaració d'independència i la voluntat de ser un estat independent davant del poble.